venim a dir-los a tots els castellonencs, a tots els veïns i veïnes de la província de Castelló, pensen com pensen, i hagin votat aquí, hagin votat, que el diumenge en aquesta plaça i a partir de les 12 del matí els esperem per a alçar la veu i per a dir-li a Pedro Sánchez que no pot vendre el nostre país, no almenys en el nostre nom, no en el nom d'Espanya, no permetint delits i que no volem que l'amnistia s'instaure en el nostre país. Estem en una situació molt preocupant i molt complicada, però com a principal partit de l'oposició a nivell nacional vol estar al costat de tots els ciutadans que veuen l'autèntica barbaritat que està portant a terme Pedro Sánchez, però també tots i cadascun dels socialistes que no alcen la veu i que permeten que se vagin complint totes aquestes barbaritats. A mi m'agradaria recordar que per voluntat de Pedro Sánchez van eixir al carrer més de 120 agressors sexuals, que per la seva voluntat més de 1.200 violadors o maltractadors van voler rebaixar les seves penes, que per Pedro Sánchez més de 350 etarres han sigut aproximats al País Basc, i com en això no tenia prou, doncs ara vol intentar amnistiar a tots en els que el seu dia van cometre delits. Delits de moltíssima gravetat i inclús afectant a la salut de moltíssimes persones. I bueno, des del Partit Popular volem donar-los un missatge de tranquil·litat a la ciutadania, el dret de tot el món té que prevaldre per a que Espanya seguisca estant dins d'esta democràcia que tantes coses bones ens ha portat durant aquests 40 anys, i per això els convidem a que vinguin a esta manifestació, que volem que sigui una concentració pacífica en què tot el ciutadà, ja vos he dit, pense com pense, pugui trobar ací un lloc on alçar la veu i on poder expressar pues, tota aquesta inquietud i tota aquesta preocupació que arrastren tants i tants espanyols i, per tant, tants i tants castellonencs. També preguntar al Partit Socialista de la província de Castelló, en aquest cas al seu secretari general i a tots els que tenen càrrecs del Partit Socialista, com poden estar contents davant d'aquesta notícia, que li expliquen als ciutadans i ciutadanes de la província de Castelló què guanya Castelló en això, què guanya l'economia davant un panorama ni l'economia està protegida ni el progrés del país tampoc, i no entenem com el Partit Socialista està intentant blanquejar això, que l'únic que veiem que beneficia és a Pedro Sánchez. Des del Partit Popular de la província anem a convocar un ple extraordinari el pròxim dimarts, al que després també s'aniran sumant altres convocatoris de plens de grans ciutats de la província, com podrien ser Castelló, Almassora, Borriana i la resta de companys d'alcaldes que s'anien sumant a la iniciativa. Un ple única i expressament per a manifestar-li a Pedro Sánchez, per a manifestar-li al Partit Socialista que no pot jugar en el nostre futur, que així no val tot, que no podem vendre tot el que ens ha costat aquests 40 anys de democràcia per a que ell pogués seguir sentat en el silló de la Moncloa. La província de Castelló segueix patint la greu crisi de la ceràmica sense que s'hagi atès ni s'hagin arribat les ajudes que tant s'han demanat i que tanta falta es fan, que la província de Castelló segueix sense tindre un projecte clar i un recolzament a la regressió i a la protecció de la nostra costa, que a la província de Castelló fa més de 8 anys que no arriben infraestructures importantíssimes per a la nostra vertebració, per a millorar la despoblació i per a millorar la qualitat de vida dels castellonencs. Pues estem ara davant un panorama que encara ens portaria a una situació molt pitjor de la que podem estar ara econòmicament.